La posició del retolador. No l'has de posar en posició com escrius, perquè per molt que pressionis no podràs aconseguir el màxim que et pot donar el retolador de gruix. La posició ha de ser d'uns 30 graus inclinat. Observa com he girat la mà. El lettering de contrast es basa en baixar en traç gruixut i pujar en traç fi. No et faci por, prem el retolador. Has de veure que la punta es doblega. Aquests retoladors estan fets per això. Fixa't que per fer el traç fi no vario la posició de la mà. Simplement has de variar la pressió que exerceixes a la punta del retolador. Puja fi, baixar gruixut. Puja fi, baixar gruixut. Ara has d'aprendre a fer les transicions, passar de gruixut a fi en un sol traç i de fi a gruixut en d'altres. Només has de variar la pressió del retolador, no la postura de la mà. Al començament, si tremola el traç fi, és normal, amb la pràctica anirà desapareixent.